Bon dia a tots, avui és dimecres, som 5 d'octubre, us presento l'Albert García, d'Amics de la Bici. Amb ell farem un recorregut pels diferents carrils bicicleta de la ciutat. Es tracta de veure quins tipus de carrils bici tenim, quines carències tenim, i aprofitant ara que l'Ajuntament, amb Convergència i Unió, ha dit que pensa revolucionar, o això promet, els carrils bicicleta de la ciutat. També portarem un casco al cap, una càmera, per poder veure amb visió subjectiva com es viu des del ciclista la circulació per la ciutat. Vinga, comencem! Allà on ens trobem els problemes de sempre, a les parades d'autobús, les motos que fan que els vianants no tinguin espai i tinguin que envair el carril bici, i després doncs, el gran problema de Passeig de Gràcia, on et fan parar i passar per passos de vianants i t'atenen retingut durant gairebé dues fases semafòriques dels cotxes. També perdem la fase semafòrica perquè com que tenim que anar esquivant vianants, no podem agafar un ritme no ràpid sinó àgil d'anar en bicicleta. A la carrer Diputació heu vist que està tot, gairebé tot el carrer ple d'aquestes gomes tan polèmiques, però això ens ha permès circular amb molta tranquil·litat. No envaïen les motos, no hi havia cotxes aparcats, hem anat molt bé. Hi ha un moment que no hi ha i s'han plenat de motos. Igual que ha passat al carrer Consell de Cent, on mai hi ha hagut gomes, i estava ple de taxis parats, cotxes, motos, la jungla de l'asfalto. Aquí, a carrer Urgell, en Diputació, ens fan fer tot de siga-sagues per xaflans. A part que el carril, igual que els altres, és superestret, allà on girem resulta que és també estret i la bicicleta necessita més espai per girar, per la seva seguretat. I ens trobem amb problemes, tant en els vianants, que no ens veuen, com en els ciclistes que pugen o baixen, que podem topar. Aquí veiem el Comte d'Urgell, dos sentits, separadors i un carril molt estret. És el gran invent i el precursor d'aquest tema de carrils doble sentit superestrets i en els xaflans perillosíssims per a les bicicletes i pels vianants. I on també perdem en tot moment la preferència davant dels cotxes perquè ens fan parar a infinitat de semàfors quan els cotxes avancen i ens fan coincidir en els vianants que van a tirar les escombraries als contenedors que els han posat a l'altra banda del carril. Aquí tenim una de les coses més divertides d'aquest carril bici. Ens han instal·lat una bencinera. Els que posen bencina són les cotxes que normalment per posar-la envaeixen el carril bici i tu tens que sortir-te. Estem en el carril bici de Paral·lel. Un carril bici força ben projectat, però té un problema. Han hagut forces accidents i l'Ajuntament de Barcelona ha decidit frenar el ciclista, posar-li impediments aprofitant les fases semafòriques. Posa el semàfor en vermell per prioritzar el gir dels cotxes que són els infractors que s'emportaven ciclistes per davant, de forma que el ciclista llavors està parat. Quan està el semàfor en vermell, és la manera més segura de passar perquè no passa cap cotxe. Fins aquí el resum dels carrils bici de la ciutat de Barcelona, gràcies a l'Albert per aquesta ruta que ens ha fet, gràcies per les seves explicacions, en les que hem descobert una cosa. Dóna la sensació que els carrils bici de Barcelona són més provisionals del que haurien de ser. Això segurament arribarà a oïdes de Convergència i Unió, que és qui haurà de prendre la decisió. Apostem per la bici o no hi apostem?